Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat de Fons. Si vàrem encetar la temporada convidant els portaveus dels diferents grups municipals amb representació al Consistori, ara fa unes setmanes hem volgut convidar regidores de diferents partits per tal de conèixer quina és la seva visió del moment que travessen tant el país com la ciutat. Avui és el torn de la número 3 de Convergència i Unió. Senyora Cristina Valverde, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Si el sembla, podem conèixer una mica més el perfil de la nostra convidada d'avui. La Cristina Valverde es va fer militant d'Unió Democràtica de Catalunya fa 18 anys, atreta per l'ideari humanista del partit. Creient, practicant i amb gran esperit de servei, va veure en la formació democristiana una bona plataforma per contribuir a millorar la societat. De fet, de ben jove, ja va manifestar un tarannà inquiet i participatiu. Hola, Als 32 anys es va incorporar a l'Associació de Veïns de Canaurell, de la que en va arribar a ser presidenta. També va fundar l'Associació d'Intervenció en Drogodependències d'Egara, que té per objectiu millorar la qualitat de vida de les persones que tenen problemes amb les drogues. Psicòloga de formació, Cristina Valverde, té en l'estudi de la violència masclista una de les seves especialitats. Això la va portar a impulsar el GAM Vallès, un col·lectiu d'atenció a víctimes de maltractaments que també posa molt l'accent en la prevenció d'aquestes conductes. A la feina creu que les seves principals virtuts són la capacitat de treball i la flexibilitat, però a la vegada reconeix que és un xic desorganitzada i en ocasions un pèl despistada. En la política valora per damunt de tot l'honestedat i la voluntat de servei a la comunitat, Afirma que per això admira l'expresident Jordi Pujol, de qui destaca la capacitat per conèixer i estimar el país i la seva gent. Creu que el gran actiu de Terrassa són els seus ciutadans i ciutadanes, tot i que considera que els terrassencs tendim a no valorar prou la nostra ciutat i a comparar-nos excessivament amb poblacions veïnes. Una de les seves grans aficions és la lectura, però més que les novel·les la trauen els llibres de psicologia o els assajos sobre filosofia i metafísica. Potser per això intenta no perdre mai de vista el vessant més espiritual de la vida, per fer-ho possible, necessita passejar per la natura i contemplar els seus paisatges. Quan li cal connectar amb els elements, el seu racó és Aristot, a l'Alt Urgell. Des d'on la panoràmica de la serra del Cadí és un veritable privilegi. Com està vivint aquests moments intensos que està vivint Catalunya, que per algun sector de la població són moments d'il·lusió, d'altres doncs, eh, no tant, aquest procés de transició nacional, com el viu vostè? Amb il·lusió, amb temença, amb incomoditat? No, incomoditat i temença no, perquè penso que tots els processos que passen a la vida són per alguna cosa. I això que estem vivint ara i que ha engrescat a tants ciutadans, perquè no oblidem que el procés de transició nacional neix i rau a la societat civil... Per tant, vol dir que hi ha consciència i hi ha les, les persones, moltes persones que viuen a Catalunya, s'estan mobilitzant, s'estan engrescant en un nou procés. El que fem els polítics, o el que han de fer els, els que tenen a les seves mans, és canalitzar tot això i donar-li forma per tal que el ciutadà pugui realment arribar a exercir el que tots desitgem, no? que és el, la consulta, i és això, el polític el que fa és posar les eines Eh, mm -hmm. però eh, és un procés també que no és nou d'ara, ja des de l'any 2009 van començar a, a les primeres consultes mm -hmm. i això ha anat prenent força i s'ha anat vigoritzant. També la situació que ens acompanya, la, la política, l'econòmica, ha marcat també molt el que la gent, penso, està arribat a dir ja prou, fins aquí hem arribat, i la societat s'està plantant. I per tant, penso que no, a mi m'agrada tot això. Hi ha sectors que diuen que processos com aquest fracturen la societat. Vostè està d'acord? Bé, eh, la gent tenim sovint por a, les, a la, a la paraula crisi, i la paraula fractura, no fa por perquè sembla que s'esquinzen coses que són intocables. Però la, el que és correcte i positiu, penso jo, és donar sortida a tota aquesta, a ningú n'hi ha aquest, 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 aquestes ganes de, de canviar les coses. Uh -huh. La societat és un ésser viu, també. Les persones són éssers vius, tot canvia i tot es mou. No podem pretendre que tot sigui sempre igual. Uh -huh. Les coses van evolucionant, les persones també anem evolucionant, i les societats també. Per tant, ara, en el moment que ens toca viure aquí a Catalunya, per les circumstàncies, que en són moltes, ha fet que tot això hagi pres com molt cos. L'any passat vam ser un milió i mig de persones a Barcelona. A la via catalana hem sigut una altra vegada un milió i mig. És molta gent que està demanant que alguna cosa s'ha de fer. I per tant, se li ha de donar veu i això eh, penso que de totes les mogudes que, que pot haver a la vida sempre surt alguna cosa positiva. Uh -huh. I almenys les lectures s'han de fer en positiu. Perquè si avancem és per anar millor. I segur que tot aquest moviment és per millorar. Vostè és militant d'Unió Democràtica sí. de, Catalunya. Vist des de fora, l'actitud la, del senyor Duran i Lleida moltes vegades és desconcertant, com a mínim, perquè, de fet, ell és el líder d'un dels dos grups, d'un dels dos partits que donen recolzament a l'actual govern d'Artur Mas, però, en canvi, tot sovint les seves declaracions, les seves actituds, sembla que vagin en contra de l'estratègia mateixa del, del president. Què hi ha de dir una militant d'Unió d'això? <laughs> Bé, com a militant d'Unió, eh, realment eh, sí que és un tema que dona, dona joc i dona eh, controvèrsia, però eh, per emmarcar una miqueta haig de dir que Convergència i Unió van signar un pacte, o sigui, una, un programa electoral, i en el programa electoral anava la consulta i l'estat propi. I tots dos partits van, ho vam signar i estem d'acord. Per tant, encara que a vegades les declaracions del senyor Durant Lleida semblen anar a la contra d'això, eh, això està signat i és una cosa, un acord de, de dels dos partits. Eh, el senyor Durant Lleida és un polític de, bueno, de, de cap a peus, per entendre'ns. És una persona que eh, ell, a vegades, eh, les coses que diu també se les ha d'entendre amb en el context on ell es mou, que és una persona que està a Madrid, la persona que ha de lidiar cada dia amb la, amb la gent d'Espanya per entendre'ns, per diferenciar-nos d'aquí. I a vegades també el seu discurs, penso jo, eh, com a militant, perquè això, la veritat és que eh, a Unió també eh, no tots som molt Durant, no tots pensem com el senyor Duran Lleida. Eh? Mm -hmm. hi, ha, hi ha diferents... Com, Sensibilitats, no? Exacte, com a qualsevol partit. Per tant, eh, a vegades eh, també hi ha militants que ens costa d'entendre, perquè sembla que vagi a la contra, no?, però... Eh, Pensem que en el fons és ell és una no... estratègia, diguem, una tàctica. Sí, no? Perquè pensem que el que s'ha de veure és a partir del dia després de la consulta, segons el resultat d'aquesta, llavors és aquí les posicions de la de, la, de dels partits, mm. de les persones. Però a dia d'avui tots estem d'acord amb amb lo de la consulta i el, i el dret de decidir i l'estat propi, vull dir que amb això estem d'acord. Sempre s'acostuma a dir que les enquestes s'han de relativitzar però sí que és cert que marquen tendència, sobretot si n'hi ha unes quantes que van en la mateixa direcció. En aquest sentit, sembla que són força tossudes les enquestes a vaticinar una davallada important del suport electoral a Convergència i Unió, que podria fins i tot arribar a passar dels 50 diputats que actualment té el Parlament de Catalunya a 36 o 37. Mm. I a l'hora d'escatir les causes d'aquesta davallada hi ha dues teories dominants que són absolutament contradictòries l'una amb l'altra. I aquí ho atribueix al gir sobiranista que hauria fet doncs, aquest pinyol de convergència, eh? Uh, Pujol, Mas, eh, uh, Oms, i aquí diu que precisament són aquestes ambigüitats d'unió les que farien yeah. que molta gent es decantés per un discurs molt més clar com el d'Esquerra. Vostè amb quina de les dues anàlisis hi estaria més d'acord? Bé, jo estaria de... més d'acord amb la primera, però afegiria que també eh, tots som conscients de la complexitat del moment, sobretot les, la, la, la situació econòmica agobiant i asfixiant de l'administració. La, mm -hmm. Per tant, és veritat que a qui toqui governar en aquests moments tan complicats, evidentment... Hi eh, ha un desgast. És, I és molt impopular el que ha tocat mm. fer el govern de Convergència i Unió des que va iniciar el seu mandat, que és retallar, és començar a passar la tisora, no per eh, desig, mm. sinó perquè eh, des del govern espanyol també es va tallant l'aixeta, i ja no parlem dels pressupostos que tenim de cara al 2014. Vull dir que eh, cap governant pretén enamistar-se amb el poble per entendre'ns eh, començant a fer aquest tipus d'accions. Però entre el deute acumulat, eh, la, la Generalitat s'ha trobat amb moltes factures per pagar i un deute molt gran. Clar, els bancs, els bancs europeus han tancat l'aixeta, ja no es pots endeutar. Per tant, eh, supliquem a nivell domèstic, tu, què, què faries? Pues clar, has de començar a estalviar, i estalviar, en principi, de les coses que, diguéssim, ens podem prescindir més. que Aquí també hi ha tot el debat sobre les polítiques socials i les retallades en l'àmbit de sanitat, educació i, i, i serveis socials, uh -huh. que, evidentment, la sensibilitat dels governs de Convergència... del govern de Convergència i Unió, evidentment, és la part social. Som superconscients que la gent no està passant molt malament i que és l'últim que s'ha de tocar. Uh -huh. Eh? però és una... És, clar, això sí que passa a factura, eh? Sí. però eh, si som responsables i som com cal, tu has de dir, bueno, jo haig de manegar-me amb el que tinc, sí. perquè no em deixen endeutar, no, no, el que m'ha de donar els diners tampoc em paga. És que això és, una, és un cercle viciós, és una cadena, no? Ja. Sí. Si l'Estat no et dona el que ens deu, que ens deu una, milers de, de milions d'euros, de Mm -hmm. i ja t'està dient que pel 2014 encara et retallarà més diners és mm -hmm. doncs clar, és, que és una asfíxia total i és jo, complicat jo deia el Trias Fargas fa molts anys amb no? aquell llibre que va publicar la narració d'una asfíxia sí. no? exactament, sí mm -hmm. uh, passem si li sembla a temes uh, estrictament de recencs hem sobrepassat ja àmpliament uh, la meitat d'aquest mandat quins diré que són els, els principals encerts i els uh, principals errors de l'actual equip de govern fins ara Bé, eh, del, del, del pla de mandat, justament, eh, sovint ho hem dit en els plens, que és allà on eh, ens podem expressar amb claredat davant de, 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 de l'equip de govern, els, els diferents regidors, no? Els hem dit moltes vegades que el pla de mandat van trigar un any a fer el pla de mandat. Clar, hem, hem viscut també un període de transició, perquè el senyor Pere Navarro, l'haver de deixar l'alcaldia, mm, Vam estar un any com que ell es va dedicar molt a, a postular-se per, per secretari general del, dels socialistes, no? pel portaveu, per ser diputat. Llavors va deixar, es notava molt, no? l'alcalde no, no venia als actes o venia tard, o en fi, que l'home estava amb la seva agenda molt més ocupada fora de Terrassa. Això va provocar, evidentment, una certa paràlisi de, de del funcionament de, la, de les coses que un alcalde ha de, ha de controlar. Mm -hmm. Després què va passar? Doncs pues que eh, s'hi va incorporar el senyor Ballar com a alcalde, no? Clar, això també ha portat tot uns mesos d'una certa també paràlisi fins que s'han posat, s'han reorganitzat àrees, els tècnics i els caps s'han reorientat, en fi, que tot això ha portat també mesos de com una certa paràlisi. paràlisi. Que no volia repetir uh -huh. la paraula, però no em ve cap d'altra. Llavors, eh, nosaltres vam reclamar el pla de mandat. Bueno, portaven un any i el pla de mandat no, no, no tenien quines són les línies per les que l'Ajuntament es pensa regir, quines són les seves prioritats. Bé, el, això van trigar un any a fer-lo, però tampoc en aquest pla de mandat ni estan definides quines són les prioritats, ni hi ha una temporalització... Vull dir que és tot una miqueta... Fem, diem que, fem, que farem coses, però no està molt concretat. També és veritat que des del grup de Convergència i Unió eh, vam fer mà estesa per poder... I l'alcalde no ens va dir que, hi hauria, que hi hauria temes del pla de mandat, que són temes de ciutat, i que tots podríem com participar i, i anar a la una, no? Encara a dia d'avui no, això no s'ha concretat amb res. Vull dir, I quan Convergència i Unió estès la mà en temes de ciutat, en temes d'emocions que hem presentat, no ens l'agafen. És com si no es vol... Es vol marcar més perfil de partit que realment... Que, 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 que realment... De exactament, que és el que, donada uh -huh. la situació crítica que tenim, és el que penso que qualsevol ciutadà li agradaria que féssim. Uh -huh. Anar tots a la una i, i a sumar esforços i que tots puguem portar a, la, la qualitat de les coses que, que fem. Uh -huh. Però, bueno, sembla que no va per aquí la cosa. Naturalment, l'acció política de qualsevol govern, sigui quin sigui, i de l'administració que sigui, depèn molt dels recursos disponibles. Absolutament, vaja, depèn d'això. Fa uns quants dies que hi ha una polèmica important a propòsit de quin és el deute real que la Generalitat té amb l'Ajuntament de Terrassa. I les xifres difereixen bastant perquè la Generalitat només reconeix un deute d'11 milions amb l'Ajuntament, la meitat doncs, que reclama l'Ajuntament. El senyor Ballar xifra el deute amb 21,6 milions, Diu que les uh, finances terresenques ja estan molt tensionades i acusa l'executiu català de manca de seriositat i de rigor. Què hi ha de dir vostè des de la Federació Convergència Unió? Bé, eh, no, eh, pensem que realment el, els números aquests que ballen tant s'han de quadrar, vull dir, s'han de... de cu contrastar, no? Contrastar mm -hmm. i dir, bueno, aviam, no pot ser que aquesta diferència tan... De fet, la, la presidenta, la senyora Joana Ortega, va dir que pagaria als ajuntaments el deute que, que té amb ells, que esperem que això es pugui real, realment portar a terme, encara que, com us he dit abans, que ja el govern Rajoy ha anunciat que pel 2014 doncs, retallen bastants milions l'aportació la, de la Generalitat. Per tant, però clar, la voluntat de pagar els ajuntaments, i, i tant que hi és, i tant, perquè tothom és conscient que l'Ajuntament és la primera administració amb la que topa el ciutadà i la que dia a dia ha de lidiar amb les necessitats bàsiques i primeres de les persones que hi viuen, per tant, això tots en són conscients, i aquest ball de xifres, jo pensem que això s'arribarà a esbrinar, aviam això què passa, eh? Vull dir que pensem que clar que s'arribarà a posar en clar on està el tema. Què en pensa d'aquesta nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que impulsa el govern Rajoy? Bé, penso que és una, una mesura més de, de demostració de la, de la centralització que vol fer el govern d'Espanya de, respecte la, als municipis en aquest cas, en Catalunya en particular, perquè no pensem que està inveint competències de la Generalitat i competències de l'Estatut, Dir, no el respecten per res, és com si això fos tot paper mullat, i és una miqueta, eh, aquest, eh, penso, aquesta estàs... gana d'uniformitat, de voler controlar des de Madrid les polítiques que els ajuntaments han de fer a nivell de serveis socials, a nivell de cultura, a nivell d'esports, cosa que cada, cada municipi té la seva idiosincràcia, té les seves particularitats i que es farà molt difícil des de tants quilòmetres Eh? Voler eh, saber exactament aquest municipi què és el que necessita. Pensem que bueno, això és una manera de... De, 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 de centralitzar. De, de, sí, mm -hmm. i de coartar total. Eh, mm -hmm. Les argumentacions que donen no, per, per estalvi de despesa, els ajuntaments eh, representen un 5% de la despesa de l'Estat. I d'aquest 5%, que tampoc... El percentatge ja veieu que és baix... Mm -hmm. Aquest 5%, més de la meitat, el deuen dos ajuntaments, grans ajuntaments, Madrid i València, casualment governats pel Partit Popular. Vull dir que aquests dos ajuntaments s'emporten la meitat de la deuta dels ajuntaments, dels 8.000 i pico ajuntaments que hi ha a Espanya. Per tant, eh, veiem que més que una raó econòmica, aquí hi ha una raó de control i d'uniformitat a les diputacions se'ls donarà més poder perquè elles facin les coses que estan fent els ajuntaments, perquè així controlen i tots no hi ha... Favori... No han... Clar, pensant una mica malament, no? Dius, clar, amb el que està caient ara i les aspiracions que Catalunya té en aquest moment, doncs quina manera tenim d'això, de... doncs tenir-ho més controlat. Clar, subvencions per... o diners per... pel català, per, les... per la cultura, tot això, es pot començar a posar en entredit i fomentar altres coses. Uh -huh. I clar, tenen la paella pel mànec. Passem a altres qüestions, si li sí. sembla. En el passat ple municipal de setembre, vostès es van oposar categòricament a la condonació d'un deute de 14,5 milions d'euros a Somoatesa, a Terrassa d'Habitatge. Sí. Des de l'equip de govern deien que aquesta condonació es justificava per la necessitat de continuar amb les polítiques socials de vivenda. A qui ens hem de creure els ciutadans? <laughs> què, què ha passat aquí? Ben la nostra oposició a, a, a condonar aquest deute és degut a que pensem que des de l'executiu eh, no s'ha arribat a, apurar la negociació amb les entitats financeres. Hauria pogut anar molt més enllà per tal de que eh, forçar una mica a que les, entitats financeres se sentessin a negociar. Mm, els bancs i les cases, o sigui, no, els, no deixarien caure aquesta societat perquè hi perdem tots molts diners. Mm. Per tant, nosaltres som del parer de que s'havia d'anar encara més i que ells van tirar la tovallola massa aviat. I per això, la, de, degut a això, nosaltres el, de el juny de l'any passat, del 2012, vam ben, ben, convocar un ple extraordinari per parlar del tema d'habitatge. Justament perquè és, una, és, un, és un tema que, és, que ens preocupa molt i que pensàvem, pensem, que les coses no s'estaven fent prou bé. Mm. Llavors, clar, eh, no és que desaparegui la... o condonar això vol dir que no ens interessen les polítiques d'habitatge, però ens interessen les polítiques d'habitatge ben fetes i ben portades. Clar que aquí hi ha hagut es van posar a fer pisos just quan començava la crisi. Bé, però algú va decidir tot això. Algú va prendre aquestes decisions. Bé, doncs, penseu que tots aquests 10 milions els paguem entre tots els ciutadans i les ciutadanes de la ciutat. Per tant, ens semblava que s'havia d'anar més enllà. Uh -huh. A la ciutat en aquests moments hi ha més de 23.000 persones sense feina, una situació realment dramàtica. Sí. És evident que les eines que tenen els ajuntaments per dinamitzar l'economia són eh, poc potents, diguem-ho així, poden intervenir sectorialment en alguns elements, però no es pot fer una política global, evidentment, que tingui gran incidència sobre l'economia. Uh -huh. Però tot i així, què es podria fer des de l'equip de govern que no s'estigui fent per dinamitzar l'economia? Bé, aquest tema també, el tema de l'atur, de la creixent taxa d'atur a la nostra ciutat, eh, ha sortit amb bastants plens. Justament en el, en el, ple que has citat del mes passat, també, en tres mocions que vam presentat, tres regidors vam fer esment en aquestes xifres, perquè vol dir que alguna cosa no s'està fent prou, prou bé. Mm, Terrassa és de les ciutats del nostre, de la província de Barcelona i, i de la nostra mida, de la pitjor, la que té, o sigui, el seu índex d'atur va en creixent. Mm -hmm. És, és el que més creix. Clar, eh, estan governant el, el Partit Socialista, no, des de fa més de 30 anys. Això no és un problema que sorgeix com un bolet ara, no, això és que des de ja fa anys anem des del nostre grup municipal i ja anem avisant de que les polítiques a nivell econòmiques. I què pot fer l'ajuntament que preguntaves? Evidentment, l'Ajuntament no, no, no crea empreses, però sí que ha de facilitar, primer, que les empreses que hi ha aquí no marxin, que han marxat bastantes, que empreses que es volen venir a instal·lar a la ciutat trobin facilitats i no pegues, perquè no diré cap nom, però tots tenim al cap empreses que han volgut venir aquí i no se'ls hi ha de... no. Han que a ciutats veïnes. Clar, això és perdre mà d'obra, és perdre llocs de treball és donar poques oportunitats a les ciutadans d'aquí. Uh -huh. Què pot fer també doncs, a, tot, a tot el que és l'emprenedoria realment que sigui real la finestra única? Que un, que un emprenedor no hagi d'esperar 8 mesos a tenir un permís per obrir un negoci. És que això, amb el que està caient i que hi hagi gent que vol arriscar els seus estalvis, el, el seu capital, en, en, en generar eh, llocs de treball i es topi amb la burocràcia de l'administració, que fins que no té l'últim paper, han passat vuit mesos per poder començar a, fer el seu, a posar en marxa el seu negoci, vaig això pensem que no és de rebut. Sí. I aquí sí que l'administració local pot habilitar i ser molt més àgil i ràpida. Sí. Mm? Podem fer allò, vols obrir un negoci, en 24 hores el pots obrir. Ja vindrem després a inspeccionar-te i a, a, a veure com ho tens, però d'entrada mm -hmm. dóna-li facilitat. Mm -hmm. Estem pràcticament fora de temps, eh? però una altra mesura podria ser la gratuïtat del peatge de les fonts, per exemple, que ajudaria bastant a les empreses i els autònoms? També, evidentment, tot el que són els nous peatges. Eh, penseu que el peatge, també, jo, si no recordo malament eren 20 milions que s'havien de pagar cada any de, a la concessionària per la gratuïtat. Clar, quan la Generalitat va, va assumir el govern no hi havia aquests milions per pagar i com que s'havia de prioritzar altres polítiques, doncs clar, allò de dir bueno, d'on traiem i d'on va. Evidentment, eh, la Generalitat està, està treballant amb el tema, estan parlant perquè el peatge de les fonts és el que assiduament, aquí més es fa servir, no? Doncs, si més no, pugui ser gratuït, sí que es pagui pel recorregut que fas. Mm -hmm. Que paguis per recorregut, no que paguis tant si baixes en una surts amb una en una sortida o en una altra. Vull mm -hmm. dir que això sí que s'està sí. treballant. Tens, doncs on direm seguint. Estem ja fora de temps, senyora Valverde. Molt moltíssimes gràcies per acceptar la nostra imitació i per compartir-nos altres amb les seves reflexions. Fins a una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres també gràcies per la seva atenció.